Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Agbar. Anem a parlar de sequera, anem a veure com està la situació, però abans volem comentar-los els països on plou molt poc, com en el cas del nord de Xile. Iquique és una de les ciutats on plou menys de tot el món, 1 litre a l'any. Doncs el que fan és un sistema ben eficaç i ecològic. Xarxes, la boira que ve de mar les xopa, les amara, les gotetes de la boira es canalitzen i cada dia tenen milers de litres d'aigua de boira emmagatzemats. Una forma ben ecològica de tenir aigua. Però anem a Catalunya. A Catalunya tenim algunes bones notícies, però atenció, perquè en moltes comarques encara no ha caigut pràcticament res de pluja. Però sí, al Pirineu, Prepirineu, en algunes comarques, vegin aquestes fotografies comparatives, el riu Segre, el dia fa una setmana, o poc més d'una setmana, i el dia 30 havia crescut gràcies a les tempestes. Bona notícia aquesta per algunes comarques i pels embassaments, ara en parlarem. Anem a veure també aquest salt de Falgars a la Garrotxa després de les fortes tempestes que van donar més de 50 litres per metre quadrat. Repetim, bones notícies, però no ens hem de posar eufòrics, ni molt menys. Moltes comarques de l'interior encara no ha plogut i a les conques dels rius encara estem amb el 25%, concretament als embassaments de l'interior de Catalunya. Prediccions. Dissabte, alguna primera tempesta cap a la tarda vespre cap al Pirineu. Atenció diumenge, Pirineu, prelitoral, algunes zones de litoral pot tornar a descarregar algunes tempestes benvingudes, mentre que de cara a dilluns i dimarts tindrem una treva, les temperatures baixarien dilluns. Dimarts a la tarda pot començar a inestabilitzar-se. Les temperatures, per cert, com dèiem, en tendència a baixar, farà fresqueta. Anem a veure què passarà més endavant. I aquí sí que ens animem una miqueta més. Feia temps que no veiem tantes barres de precipitació. Sembla que al voltant dels dies 10, 11, 12 podem tenir força tronades, sobretot a les capçaleres dels rius, treva incomplerta, més inestabilitat la segona quinzena del mes de maig. Sembla que la cosa s'anima a poc i bona lletra. Fins aviat.